El Consell Comarcal de Cerdanya està desenvolupant dos programes impulsats des del Servei d'Ocupació de Catalunya i que són cofinançats pel Fons Social Europeu destinats a persones aturades. El programa, anomenat Treball i Formació, està especialment destinat a persones aturades que ja han exhaurit la prestació per desocupació i els ofereix un contracte de 6 mesos. En el cas de Cerdanya s'ha pogut donar feina a 12 persones. Que els hem dividit en diferents colles, hem fet 2 colles de 4 que vindrien a fer funcions allò que coneixerien com brigades municipals. Són colles que iran movent-se pels diferents ajuntaments, responent a les peticions dels propis ajuntaments per fer feines d'Ajuntament. Una altra colla de 2, aquests s'han assignat fixos a l'Ajuntament de Puigcerdà, i unes altres 2 persones s'han dedicat a temes de documentació i de digitalització de documentació també tant de l'arxiu com dels ajuntaments. El programa no preveu tan sols oferir feina a les persones beneficiàries, sinó que també els aporta formació. Sí, jo diria que complim una doble finalitat. Per una banda és aquesta, poder donar feina durant 6 mesos, vol dir que aquesta gent acaba rebent un sou. Són gent, com hem dit, que ja havien acabat la seva prestació, per tant no estan cobrant res. D'aquesta manera, a canvi de la seva feina, reben una nova prestació, i en aquest sentit també penso que també el programa contempla un període de formació. Aquests contractes són contractes de 6 mesos, però tenen també un dels 6 mesos és de formació, per tant aquesta gent també es forma, podran complementar els seus coneixements, la seva formació, i en algun cas els hi pot servir perquè algun ajuntament que acabi veient que aquella persona encaixa a la seva estructura, potser algun d'aquests s'acabin recol·locant. L'any passat, el Consell Comarcal ja va desenvolupar un programa similar que en aquell cas va permetre donar feina durant 6 mesos a 6 persones. En tots els casos, la totalitat dels beneficiaris són persones que resideixen a Cerdanya.